probablement sigui una de les dones més actives en la lluita de la igualtat entre homes i dones de la història. Així i tot, no és massa coneguda. Va ser una destacada política russa en l'època de la Revolució del 17 i del govern de Lenin. És la primera dona en la història en estar al cap d'un ministeri, en el govern d'una nació, on va lluitar per treballar en aspectes com modificar les lleis que subordinaven la dona al baró, el dret a votar, i ja en aquella època va tractar el tema de la bretxa salarial. Ella no entenia per què les dones guanyen més diners que els homes, treballant dins el mateix ofici. Pertanyia a una família aristòcrata. Son pare era un general al servei del tsar, però no tardaria en oposar-se a la seva família. Es va casar amb un enginyer de família modesta i va tenir un fill, però alientada pel seu espírit revolucionari, començaria a viatjar i escriure articles animant a la revolució. Un dels seus articles més famosos fou Finlàndia i el socialisme, on animava als finesos a sublevar-se de l'ocupació russa. Es va oposar a la Primera Guerra Mundial, al triomf de la Revolució Russa. Lenin la va escollir per a formar part del seu govern i va tenir el càrrec de comissària del poble per a l'assistència pública. Durant la seva trajectòria política també organitzà congressos de dones treballadores i així va néixer el Departament de la Dona, un organisme dedicat a la participació de la dona en la vida política i en lluitar contra l'analfabetisme. Durant la seva trajectòria va escriure nombroses obres de les quals destaquen La nova dona i L'amor en la societat comunista, on tractava temes com la liberalització sexual de les dones, on sostenia que la dona havia de ser lliure en elegir les seues relacions sexuals, basades en verdader amor i no en llaços contractuals. També la dona era lliure de mantenir relacions sexuals amb qui volguera, fora del matrimoni, sempre que foren relacions sinceres i completes, respectant la naturalesa de la dona. Es va mostrar en contra de la prostitució. Va morir a Rússia en l'any 1952, després d'haver sigut nominada per al Nobel de la Pau. Per què va ser una dona important en la història? Encara que probablement siga una de les dones més desconegudes, considerem Alexandra Kollontai una de les dones més influents de la història. Va lluitar pels drets de la dona, per una igualtat justa i real, no solament en qüestions laborals, sinó també en el que fa a la liberalització sexual. Estava en contra de la subordinació al baró i de la visió de la dona com a mercaderia.